Per treballar amb capes amb el GIMP el que farem serà aquesta composició. O sigui, tenim una imatge que és un nedador i tenim una imatge que és una tassa. I el que farem serà retallar aquest nedador per posar-lo com si sortís de la tassa. Obrim el GIMP i ara el que farem serà obrir aquestes dues imatges per separat. Faig fitxer, obre, me'n vaig aquí a baixades, que ho tinc a baixades, dins la carpeta imatges i obro les dues imatges, nedador i la tassa. Fitxer, obre i la tassa. Ara aquesta imatge és més gran que la tassa, per tant també l'haurem d'escapçar. El que fem ara és, en aquesta imatge de la tassa afegim una capa nova que es dirà nedador. Nedador. D'acord. Cal que aquesta capa nova, veiem que és transparent, estigui per sobre de la tassa. Si la poséssim a sota i féssim aquí la composició, aquesta capa, la tassa, taparia a nedador. Després farem la comprovació. Poso aquesta capa a sobre de la tassa i ara el que faig és anar a retallar el nedador. Per retallar el contorn del nedador, clar, no puc utilitzar l'eina de selecció rectangular ni la de selecció elíptica. He d'agafar aquesta eina de selecció lliure. I m'acosto amb la lupa per fer-ho bastant bé. Llavors, clico aquesta eina, aquí no he de tocar cap opció, aquesta primera opció ja està bé, i el que he d'anar fent és clics al contorn del nedador perquè em quedi seleccionat. Després, si no ho fem molt precís, després ja puc agafar l'eina d'esborrar i esborrar les parts d'aigua que no puc treure ara. Amb la tecla d'espai premuda puc moure aquesta imatge. I d'aquesta manera puc continuar. Torno a prémer la barra d'espai i mentre apreto la barra d'espai amb el ratolí moc la imatge. Aquí els dits també anirem ho farem una mica així sense fer molta precisió. I aquí sí que intentarem anar ben bé just a la vora de la piscina. I aquest tros d'aigua que hi ha aquí sota el braç ja el traurem després amb l'eina d'esborrar. Ara el més important és fer la part més grossa d'aquesta feina, que és anar fent clics i amb la barra d'espai anar movent per tenir aquesta imatge seleccionada, per tenir el nedador. És com si el retalléssim. Quan estic ja acabant, clico aquí i clico al primer punt, faig doble clic. Un cop tenim seleccionat, que ja veiem aquest contorn amb pampallugues, vol dir que això, ara la imatge ha seleccionat la part de dins. Per tant, ara jo aquí me'n vaig amb la lupa, ho faig petit, i li dic edita, copia. Me'n vaig a la tassa, dins de la capa nedador, i li dic edita, enganxa. És com si copiéssim i enganxéssim text, és el mateix. Clar, ara aquí el nedador és molt gran, o sigui, ocupa tota la imatge, l'hem de reduir. Tenim una eina, mentre encara estan pampallugues, tenim una eina que es diu escalímetre, que està aquí dins. És aquesta d'aquí, escalímetre. Clico aquí i faig un clic i arrossego. Arrossego cap avall fins fer-la petita, més o menys, i per aquí al mig la puc moure. I així veure més o menys la mida que necessita. Torno a fer-la més petita, la torno a moure i més o menys ara ja quedaria bastant bé. Encara la podria fer una mica més petita i moure. I ara ja semblaria que està aquí dins. Un cop la tinc posicionada i feta l'escala, li dic ajusta la mida. Per acabar, ajusta la mida. Encara té el contorn amb pampallugues i ja la tinc aquí seleccionada i ara el que he de fer és treure la selecció. Amb
encara veiem que et queda la selecció flotant i això és el que no hem de tenir. Llavors, per treure aquesta selecció flotant, perquè ara encara podríem fer coses, o sigui, quan està en pampallugues, aquesta imatge la podem moure, la podem escalar, la podem girar, podem fer el que vulguem. Però quan jo l'encoro la capa, això ja està, o sigui, ara només podríem moure la capa. Jo podria moure aquesta capa, però clar, queda molt malament. Val? Dic edita desfés, val? I, o sigui, mentre tinc les pampallugues puc aplicar-li els efectes que vulgui, però quan ja l'encoro és que ja dic ja està bé i queda així. Ara el que anem a fer és treure aquesta aigua que queda aquí enmig dels braços. I ara aquí amplio i puc utilitzar o la goma d'esborrar o també retallar, com havíem fet. Jo puc fer un altre cop la selecció aquesta, la selecció lliure, val? Més o menys. Tancar l'últim punt, quan em queda pampallugues, com vull eliminar una zona així tancada, li dic suprimir amb el teclat i ja m'ha eliminat aquesta selecció. Com que ara no m'apareix això d'encorar, només que he retallat una selecció, o sigui, ara no podria continuar fent res. Li he de dir selecciona res. Val? I ara me'n vaig a l'altra zona, però ho moc per aquí i podria fer el mateix, però ara, per exemple, utilitzarem la goma d'esborrar. Clico aquí a la goma d'esborrar, veiem que la mida és enorme, per tant, jo el que he de fer és reduir primer la mida, encara una miqueta més, i ara ja podria començar a esborrar. Clar, això depèn de com ho vulguem fer. També podem esborrar primer, clar, si ho fem amb el ratolí costa una mica, i el que puc fer és primer fer el contorn, val? I llavors fer la mida una mica més gran i esborrar més ràpid. I ara el que faig és treure aquesta zona d'aigua que m'havia quedat aquí. Clar, de vegades és molt millor fer-ho amb la selecció lliure perquè fas punts i no és tan imprecís com fer-ho amb el ratolí. Però bueno, de moment ja queda bastant bé. Això també ara perquè ho tenim molt a prop i quan ho veiem des de lluny es veurà molt millor. Aquí li canviaria un altre cop la mida, faria una mica més petita. No tant, més o menys. I també per acabar de polir, si volguéssim molt perfecte, ara m'he passat, si ho volguéssim molt perfecte jo podria anar esborrant aquestes zones que queden blaves perquè quedés molt millor. Això ja depèn de la paciència que tingui cadascú. Entre la goma d'esborrar i l'eina de selecció lliure, doncs, podem anar fent. Ara això ho faig una mica més petit, amb l'eina de lupa, i veig que si ho faig molt petit ja queda prou bé. Només, clar, es veu malament quan ens acostem molt, però ja déu-n'hi-do el tros d'aigua que hem tret, tot el tros de piscina de darrere ja queda tret. Si encara volem perfeccionar més, doncs ens acostem i anem esborrant les zones que veiem que encara queden per polir. Ara el que farem serà encaixar-ho a la pantalla, o sigui, amb l'eina de lupa la reduïm, ja queda prou bé, i el que farem ara és treure aquesta marca de la tassa. Li canviarem i li posem la nostra marca. Per fer-ho podem utilitzar aquesta eina pipeta que selecciona el color. Jo faig un clic aquí i ara m'he de posar a la capa tassa, fer un clic aquí i em selecciona el color de primer pla, és aquest gris, que és aquest gris a la tassa. Si jo clico aquí, veiem que es torna blanc, si clico aquí és aquest color marronós. O sigui, és una eina que és molt útil perquè em tria el color on jo faig clic i està molt bé, perquè ara jo vull pintar això, ara posaré una capa nova aquí, li diré blanc, tassa, dic d'acord, i el passo a dalt, per sobre. Bueno, aquí també estava bé. Com que aquesta no interfereix, doncs ara el que faig, com que tinc ja aquest color seleccionat, és agafar el pinzell i pintar a sobre. Puc fer una mica més gran i així vaig més ràpid.
i ja he aconseguit esborrar aquestes lletres. Per posar text només he de fer un clic a aquesta eina de text i fer un clic a dins de qualsevol part de la imatge i ja se'm crea una capa nova, que ja la veurem aquí després, a la que jo comenci a escriure. Aquí li podem posar Olympia Coffee, per exemple. A la que començo a escriure aquí, ara ho tinc amb text blanc, per això no es veu, ara ho canviarem de color. A la que començo a escriure aquí, aquí també van apareixent les lletres. No es veu res ara, selecciono i ho canvio de color per aquí. Ho posem de color fosc, negre, aquest, d'acord, Olympia, i podem posar un intro aquí, coffee. Fins i tot ho podríem posar amb 2 caixes de text, però ara esborrem aquesta i ho posarem amb 2 caixes de text diferents. Aquí podem seleccionar el tipus de lletra, que des d'aquí a finestres diàlegs acoplables jo puc trobar aquí els diferents tipus de lletres. Vaig aquí a buscar, es diuen estils de lletra. I des d'aquí va molt bé perquè jo puc anar clicant i anar veient com queda. N'hi ha moltes, n'hi ha moltíssimes, i puc anar triant. Per exemple, aquesta ja està bé. Aquí puc fer-la gran, la mida. Si no m'hi cap, si ara jo em passo, no es veu en el quadratext, o sigui, he de fer el quadratext una mica més gran. I aquí tenim l'opció de negreta, cursiva, subratllat i tatxat, que no seria el cas, i tampoc subratllat, però així quedaria bé. Fins i tot potser li trauria la cursiva. A la que jo faig, me'n vaig a capes, a la que jo faig un text ja se m'afegeix una capa nova a sobre. Per tant, no he d'afegir cap capa nova per crear text. Llavors, si vull fer-ne un de nou, clico una altra eina, aquesta ja queda aquí, la puc moure on vulgui. Ara volem afegir un text nou, per tant, cliquem aquí l'eina de text i clico i arrossego per fer la caixa gran. Aquí posem coffee, per exemple. Primer hem de canviar... podem canviar el color del text abans o després. Sempre escriu amb el color que tenim a primer pla. Si ara aquí clico i canvio el color, doncs ja el tinc canviat. Si volem que el text ja surti directament, doncs clico aquí, li dic d'acord, i ara quan creo una caixa de text, aquí ja em diu que és blava, aquí també, aquí seria prova, per exemple, i ja ens surt d'un altre color. O el posem abans o després, és igual. Ara desfaig això, ara puc moure aquest text, m'he de posar ben bé a sobre de les lletres, perquè si em poso a fora moc tota la capa de sota. El torno a moure una mica i, per exemple, el deixo aquí. Ja m'estaria bé. Ara, amb l'eina zoom, m'ho miro i ja m'he fet una bona composició. O sigui, ara ja tinc la tassa amb el nedador que surt de dins i el text que jo vull posar-hi. El que dèiem de les capes, si jo em moc aquesta capa cap amunt, clar, em tapa tota la composició que he fet. M'està tapant el text i el que he tapat de la tassa i el nedador. Per tant, l'ordre de les capes sempre és a sota la tassa de cafè i a sobre les altres que volem afegir. Si aquesta l'oculto, no la veig. Aquest ull serveix per ocultar capes, que de vegades va bé perquè si en tenim alguna que no volem, doncs l'amaguem i ja està. I quan acabem, quan ja veiem que ens queda bé, el que podem fer és desar el projecte, fitxer, anomena IDESA. Això ho guarda en XCF. XCF és el format propi del GIMP i seria de projecte. És a dir, jo guardo això i el que fa és que si jo volgués canviar algun color o algun tipus de lletra o el que sigui, ho podria tornar a editar.
guardo això, per exemple, a baixades, ja m'està bé, aquí a imatges, li dic desa, i m'està guardant el projecte, m'està guardant el format del GIMP. Si jo li dic fitxer, anomena i exporta, que és el que hem de fer, dins de la carpeta d'imatges, jo el que li dic ara és que m'exporti això en PNG. Pot ser PNG o qualsevol altre format d'imatge, aquí els tenim tots. Aquí podem triar JPG, AVIF, BMP no ho recomano perquè són imatges molt grans, GIF, bé, hi ha moltíssims, PNG que és el que hem dit, EPS no perquè és de format vectorial, web també és un format que és molt nou d'imatge, que també ho podríem fer, i moltes imatges. Llavors, jo per exemple sempre utilitzo PNG perquè és una qualitat i que a més una qualitat bona i que a més permet transparències, o sigui que ja m'està bé, i li dic exporta. Tarda una mica, li torno a dir exporta, això no cal ni mirar-s'ho, no cal tocar-ho, li dic exporta, i ja ho tenim. I ara si me'n vaig a la carpeta, veig el projecte, que ja canvia el logo, si ara aquí ho ensenyo una mica més gran. Una cosa és XCF que no m'agafa la imatge, o sigui, el visualitzador de documents no em deixa veure-ho, o sigui, veu que és XCF, li posa el logo de GIMP, però no veig això d'aquí. I aquesta és la imatge que hem aconseguit, que és exportada. Per tant, sempre que acabem, normalment es guarda el projecte per si volem modificar alguna cosa i s'exporta la imatge perquè això no ho llegeix qualsevol, ja veieu, qualsevol ordinador no llegeix la imatge. Ha de ser un format d'imatge compatible.